transformar, de crear y destruir con la misma intensidad. Aún así, ambos nos llaman, nos seducen con su promesa de intensidad de cambio. Sabemos del riesgo, del peligro de quemarnos, pero no podemos resistir la atracción de su fulgor, porque en el amor y en el fuego encontramos la esencia misma de nuestra humanidad, la capacidad de arder, de renacer, de sentir hasta el último aliento. La pretenca Estela Cruz García ha presentat el seu primer llibre Bailando en el Incendio al Centre Cultural La Farinera del Clot a Barcelona. En els seus escrits, l'Estela es defineix com a artista, i és que la Pota Blava l'hem coneguda en diverses disciplines, en el ball, en el món de l'acrobàcia, com a actriu, i ara llança la seva faceta d'escriptora. De formació és mestra i, de fet, ha exercit com a tal, però sense mai deixar de costat la seva vessant més artística. Des de fa 10 anys, l'artista pretenca ha anat plasmant i maquillant en escrits les seves experiències, sobretot amoroses, i s'ha inspirat també en les del seu entorn. Fins que, amb l'arribada de l'Oto Editorial, les ha donat forma i les ha convertit en el seu primer llibre. Des de fa 10 anys tenia com molts escrits i deia, l'Oto Editorial em va dir, Estela, tu no estàs pensant en escriure un llibre? I jo li vaig dir, no, és que el tinc. Llavors el que vaig fer és com sintetitzar de quina manera podia agafar tot el material que jo tenia i llavors va ser això, no? Al final jo escric de l'amor, sobretot, entre moltes coses, i vaig fer tot això. Com esmenta, l'amor és el fil conductor del seu llibre i el tema principal. Paseo por las calles que se acuerdan de mí y me despisto entre las melenas que las habitan. Ninguna es la tuya. En cada melena que te veo, me giro i vuelvo a perder. I és que per la pretenca l'amor és un dels secrets del món. Yo siempre digo que a todas las horas que he dedicado a entender què és l'amor i afortunadamente no lo he conseguido. És a dir, l'amor per mi és com el secret del món i encara que intentem entendre-ho, després ve una persona i fa... Llavors com és una mica l'amor també com a l'amor propi, a què passa quan tot es perd, qui queda quan tot es perd, que ets tu mateix. I això ho he fet amb memòries, reflexions, poemes i prosa poètica. Precisament, l'Estela ha dividit el seu llibre en 2 capítols que defineixen per ella 2 parts que es viuen en l'amor. I en aquest sentit, concretament per l'amor que sent cap a una de les disciplines que la descriuen com a artista, la dansa, aquesta ha volgut que aparegui en el títol del seu llibre. Te apacigua con caricias alrededor de la cara. Amor y arte tienen nombres. Hay personas que pueden darte tanta vida que no necesitarás esa melancolía compartida para sentirte comprendido. Com soc ballarina des de sempre, volia alguna que tingués a veure amb el ball. I no sé, la literatura, com al final la he vinculat, tot el llibre, la idea creativa del llibre, està vinculada a l'incendi. Hi ha un capítol que es diu Fuego i un capítol que es diu Ceniza. Llavors és com la part més amorosa és la part del fuego i la part més del desamor, el desencuentro, la melancolia i tot això és com més la part de ceniza. I en el capítol de foc és chispa 1, chispa 2, chispa 3 i en el capítol de ceniza és soplo 1, soplo 2, soplo 3 i així era com una mica la distinció. En la seva línia d'artista polifacètica, l'Estela ha presentat el seu llibre amb una performance que ha començat amb un book trailer, ha continuat amb una expressió artística que ha fet amb 2 ballarins, que després també l'han acompanyada durant la lectura de 7 dels seus escrits que apareixen en el llibre. Pasional, con garras y con llamas. Es la unión más visceral. El momento de ojalá se pare el tiempo ahora. Las mariposas por todo el cuerpo, porque no te caben solo en el estómago de lo vivas que están. El fuego es la luz del amor, la esperanza ante la adversidad. I finalment ha fet els agraïments, un col·loqui i la venda i signatura de llibres. L'Estela no descarta en un futur continuar amb aquesta vessant més escriptora i té al cap escriure una possible novel·la.